primers contactes hi ha una data molt clara, evident, 1543. És l'inici de tot, és quan arriben els primers portuguesos, per accident, de fet, amb una tormenta, a les costes del sud del país. Són els primers contactes, però la data que normalment es dona és 1549. I és just quan comença l'arribada dels primers missioners i la primera arribada ja important de missioners, comerciants i d'occidentals, espanyols principalment, portuguesos molts, italians i alguns d'altres nacions. La sorpresa que provocava aquest primer contacte entre Orient i Occident és difícil, com comentava, però sí que es pot arribar més o menys a captar en l'essència, tant en les obres d'art, en els grans paravents, en les pintures, com tenint els textos, en les descripcions. Hi ha un text al Japó, anònim, no se sap de qui és, on es descriu com va ser aquest primer impacte. El regne de Mikado, Go Nara Noin, a les nostres costes, va arribar fa uns anys un vaixell comercial de bàrbars del sud, Namban. Namban, bàrbars del sud, és com s'anomenen els estrangers que arribaven al sud del país. D'aquell vaixell en va sorgir per primera vegada una criatura innombrable, alguna cosa similar a un follet de nas llarg, o a un dimoni gegant Mikoshi Nyudo. Després d'una inspecció més propera, vam descobrir que aquests éssers s'anomenaven Bateren, que vol dir pare. La llargada del seu nas va ser el primer que ens va cridar l'atenció. Era com un cargol. Els seus ulls eren molt grans, però el cap, en canvi, era molt petit. A les seves mans i als peus hi tenia llargues urpes d'animal. La seva alçada superava 7 peus al nostre i anava tot vestit de color negre, un jesuïta. Ningú va poder entendre què és el que deia. És una descripció, evidentment, amb un cert romanticisme, quasi 100 anys després d'aquests primers contactes, ja hi havia molts religiosos al Japó quan es va escriure això, però reflexa realment l'impacte de conèixer una societat completament diferent. Situem segle XVI, segle XVII. Arriben, en aquest cas, espanyols, portuguesos, posem el cas, els espanyols, i reben notícies al Japó de què estan fent els espanyols, que arriben a territoris nous. Posem per cas Mèxic, Perú, diversos països, Mesoamèrica, a la zona andina, el que veuen des del Japó és que el cristianisme, amb l'expansió del cristianisme, amb els missioners, s'acaba l'imperi Inca, s'acaba l'imperi Azteca, s'acaben les cultures i arriba una nova cultura que s'imposa. I s'imposa una religió i s'hi posa una manera de funcionar i un control, evidentment, centralitzat. Les pors de la invasió i la voluntat de preservar la pròpia cultura, el propi país, el propi sistema de govern va fer que decidissin finalment prohibir el cristianisme i expulsar els cristians i finalment, per aconseguir un control total de la situació, expulsar els estrangers. Aquest aïllament hauria durat en el temps, si no fos que a mitjans del XIX van arribar els americans, vaixells de guerra, canons al davant, i dient obriu els ports o obriu els ports. Veient què passava a la Xina, guerres de l'opi, Xina en decadència, Xina perdent l'imperi, perdent les guerres, Japó sense un exèrcit potent, no hi ha més opció que obrir les portes, acceptar l'obertura, transformar-nos i un dia tornarem a ser lliures. La influència del Japó és a molts nivells, de forma molt diversa. Imaginem-nos, per exemple, que som un artista a mitjans del XIX. Què passava amb l'art del segle XIX? Necessitem un art que reflexi la societat d'aquest moment. Busquen, i el que es troben són les arts del passat i les exploten. En aquesta búsqueda d'arts del passat que serveixin per inspirar els artistes per crear un art nou, modern i que reflexi la societat de l'època, de sobte arriba una mena d'art completament desconegut. Som un artista, un gravador, per exemple, i hem de fer el retrat d'un actor o d'una actriu. Doncs faríem un retrat, 1850-60, com els molts, tots els que es feien a l'època, amb les ombres, els contrastos dels jocs de llums, amb la profunditat, com els que apareixen a tots els diaris de l'època, les revistes, a tot arreu.
I de sobte, imaginem-nos que som aquest gravador i que rebem sobre la taula una estampa japonesa, a finals del 18, Sharaku, per exemple, d'un actor japonès. I ens trobem una estampa amb un primer pla, amb unes faccions molt exagerades, amb uns colors plans, completament plans, sense profunditat, cap mena de profunditat, amb els contorns completament marcats. Això ho reben els artistes a l'època, els fascina i decideixen començar a estudiar unes formes que veuen que obren moltes més possibilitats als artistes de l'època. I és que a partir dels anys 20, 30 i sobretot a partir dels 40 i 50 es descobreixen noves facetes de l'art japonès. Per exemple, una de les més destacades, el budisme zen. Del descobriment del budisme zen, la secta és una part del budisme, en sorgiran propostes absolutament modernes i trencadores a l'època. En tenim exemples nosaltres amb Tàpies, amb Miró, amb Saura, però també amb grans artistes internacionals de l'informalisme, de l'expressionisme, de la pintura nord-americana, francesa, dels anys 50 especialment, on el que és important és el traç, on el que és important és la matèria també. Hi ha molts elements extrets del haiku, la simplicitat, el buit, la vacuïtat, idees, conceptes del budisme, que són conceptes profunds, que són conceptes sovint complexes, però que són fruits de l'arribada d'una nova onada. Ja no és tan estètica, ja no és tan bàsica, tan essencial com és un gravat i veus els colors i veus les línies, sinó que entens el que és la vacuïtat, que és el ser, que és el no ser, que és el buit, segons les concepcions del budisme en aquest cas, i tot això els artistes ho integren en la seva obra i té una influència absolutament diferent a la d'èpoques anteriors. Però aquesta influència, en el fons, arriba fins a l'actualitat. I arriba de formes molt diverses. Clar, no podem posar els mateixos paràmetres per parlar de la influència de l'art a l'Europa de finals del XIX, a l'art actual o a la societat actual, on ja no tenim aquests grans estils unitaris, sinó que és un molt globalitzat, on tot circula molt més lliurement. Però què ens passa amb el manga, amb l'anime, en la societat en general, el saló del manga, en elements de tecnologia? Aquesta fascinació pel Japó, elements culturals japonesos, segueix existint de forma molt diferent a com era abans, però hi segueix sent. I potser no haurem de parlar de japonisme, no sé si hauríem de parlar de neojaponisme o d'altres termes, però en qualsevol cas, la fascinació per cultures alienes que creen fonts d'expressió, que reflexen la societat i que formen un nou llenguatge per expressar el qui som, el que fem i el que ens agrada, doncs això ha fascinat, fascina i probablement seguirà fascinant.